Amb tots vosaltres compartim la convicció que el creixement i el benestar dels nens i de les nenes ha de continuar més enllà de l'estona que estan a l'aula. Crec que l'escola del segle XXI, deia, ha de tenir cura dels espais de lleure, de les activitats extraescolars, del temps de migdia, de l'esplai, de les colònies. Un conjunt de serveis educatius que des de l'administració de la Generalitat no podem ni volem assumir sols. I és per això que necessitem entitats, organitzacions, amb l'experiència i els valors de la Fundació Pere Tarrés i dels que esteu avui aquí. Sobre el paper, dintre del centre i també fora del paper, els alumnes són iguals, tenen els mateixos drets i les mateixes oportunitats d'aprendre. Però què passa quan surten de l'escola? Per mi, la gran bretxa educativa que persisteix avui dia i que volem afrontar creant entorns que afavoreixin la igualtat d'oportunitats i l'accés al lleure educatiu. Hem d'impulsar mesures correctores perquè els reptes de l'educació no estan aïllats dels reptes que tenim socialment com a país. Per això m'he compromès a elaborar en els pròxims mesos un pla d'educació a temps complet per poder desenvolupar per fases, amb calendari de desenvolupament i amb memòria econòmica. Evidentment, comptem amb vosaltres, entitats del tercer sector, per pensar i desplegar l'educació a temps complet a tot el país i teniu molt a dir com ho tenen el món local, que és importantíssim. De què es tracta? Què tenim com a objectius pel que fa a aquest pla d'educació a temps complet? Doncs concebre un pla educatiu que vagi més enllà de les extraescolars, fer educació comunitària, que els infants coneguin i s'integrin en l'entorn, fer activitat de reforç de forma focalitzada a qui més ho necessiti, però no com a objectiu principal, i també que busquem possibilitar l'enriquiment personal a través de l'accés a l'art i a la cultura, i per tant la coordinació és imprescindible perquè és un altre exemple del que l'escola no pot fer sola. Pel que fa als menjadors, tota la comunitat educativa coincidim a reivindicar l'espai migdia com un espai educatiu. Les polítiques educatives són polítiques socials, però a més han d'anar acompanyades d'altres polítiques socials. Ho vaig dir, ho vaig repetir, en analitzar els resultats de PISA. Com a país tenim percentatges vergonyosos de pobresa i de privació material i només millorarem els resultats educatius si millorem les condicions socials, econòmiques i culturals de l'alumnat i de les seves famílies. Els pressupostos que vam lliurar ahir al Parlament preveuen un increment del 5% en inversió per infant, crec que són 410 euros més d'increment, però és evident que per acabar amb el cicle de pobresa infantil hem de garantir a l'infant l'accés a drets fonamentals com educació, assistència sanitària, activitats de lleure educatiu, habitatge adequat i almenys un àpat saludable cada dia lectiu i si pot ser més. Hem de trobar la manera d'educar tothom amb èxit i per això hem de comptar amb totes les persones que participen en la formació de l'infant, docents, famílies, monitors. Tota la societat ha de reconèixer la diversitat com un fet universal, necessitat de donar resposta a tot l'alumnat en mètodes personalitats d'aprenentatge perquè cada alumne pugui desenvolupar al màxim les seves potencialitats amb expectatives d'èxit. En definitiva, potser sí que falta més diàleg, més respecte per l'altre i responsabilitat compartida i, evidentment, el 90% de la responsabilitat me la carrego jo a l'esquena perquè és així. El perfil del monitoratge de suport és una peça necessària molt apreciada pel benestar de l'infant i per la tranquil·litat de les famílies. Hem de ser capaços de millorar en el sistema de gestió. Hem començat a mirar cap a drets socials, a veure quins són els sistemes de contractació que tenen que puguem adaptar al Departament d'Educació per fer-ho més senzill. I us demano també una altra qüestió, que és que vetlleu per l'ús de la llengua en tots els vostres espais de lleure educatiu. Moltíssimes gràcies.